És per tots reconeguda la importància del moviment en el nen petit i com el moviment li serveix per a contactar amb el món, a través dels objectes, l'espai, les persones. El moviment ja és significatiu, es converteix en gest. El llenguatge està absent, però la comunicació ja es dona. Aquests nivells de comunicació no verbal són molt primaris. A partir d'aquestes primeres experiències de comunicació, el nen anirà constituint la base de la seva personalitat, la seva forma personal de ser, sentir, actuar i reaccionar davant els demés, els objectes i el món extern. El nen s'expressa a nivell d'accions, de moviments, del gest. Això és el que nosaltres anomenem expressivitat psicomotriu, com el nen contacta amb el món. Aquesta expressivitat psicomotriu es manifesta de forma global. El nen viu i s'expressa com un tot, on els aspectes motrius, afectius i cognitius estan íntimament relacionats. A mesura que el nen es relaciona a través de la seva activitat motriu i accedeix al simbolisme, el nen pren consciència de si mateix i dels altres. És capaç de distanciar-se de l'emoció, afavorint la pèrdua progressiva de la globalitat. Però, per accedir a aquest distanciament, li farà falta arribar a un període evolutivament superior, aproximadament 7 o 8 anys. Partint d'aquesta evidència global del nen, proposem una educació vivenciada que constitueix una nova forma de concebir l'educació, tant del nen normal com de l'inadaptat. Aquesta concepció d'una educació vivenciada, unitària i global, proporciona el pas de la vivència motriu a l'abstracte. El nen, a través del moviment, descobreix el plaer sobre el món extern, sorgint així el desig de la seva acció. El desig és necessari, però no suficient per a la comunicació i la creació. Cal permetre al nen obrir-se cap a una estructuració i una intel·lectualització del que viu. Per això, l'educador es manté en una actitud no directiva, que permet la recerca personal del nen i estimula la seva creativitat. El nen només pot integrar en els seus processos de pensament el que pot descobrir per si mateix a través de la seva acció. Aleshores, el coneixement és integrat en el pensament, constituint un procés ideal d'intel·lectualització. La comunicació, la creació i l'obertura al pensament operatori es complementen, constituint una tríada indissociable que permet accedir al nen a l'equilibri de la seva personalitat i a l'autonomia del seu comportament. A través de la pràctica psicomotriu proposada per Bernard a Couturier, desenvoluparem aquests objectius. L'ordre dels objectes a la sala afavoreix la seguretat dels nens que aviat entraran. Abans de començar la sessió, hi ha un primer contacte entre el grup i l'animador, en el que es recorden les normes de la sala. A ver, ¿vamos a empezar? ¿Podemos empezar ya? Sí, pero primero me tenéis que decir qué es lo que podemos hacer, qué es lo que no podemos hacer. De los pelos no. ¿Y qué más? Ni pegar. Ni pegar. Oye, y cuando estamos aquí construyendo con esas maderitas, cuando estamos construyendo con aquellas maderitas, ¿qué no se puede hacer? ¿Llevar las maderitas
lo que podemos hacer, podemos empezar. Simbòlicament, aquestes imatges impliquen la destrucció de l'ordre construït per l'adult. A partir de la destrucció del caos, tot es comença a organitzar. El material que s'ofereix a la sala es caracteritza per no tenir una sola utilitat, sinó que el nen el pot fer servir de diferents maneres segons la seva necessitat, és a dir, és el nen el qui li dona el significat. Dins de la sala diferenciem 3 espais. L'espai sensoriomotor, que facilita l'experimentació corporal en totes les seves formes i variacions. Engronxar-se, saltar, equilibri, deslliçament, balanceig. L'espai afectiu, destinat a afavorir el joc simbòlic a través de la disfressa i de les construccions afectives. L'espai del distanciament, pensat per ajudar el nen a adquirir la capacitat d'allunyar-se de les relacions sensoriomotrius i afectives amb els objectes. Aquest espai possibilita el treball constructiu i de representació, perquè, com a conseqüència d'aquest distanciament, el nen pugui accedir a la realitat de l'objecte, mides, qualitats, formes, per aprendre a operar sobre el món extern. Aquests 3 espais funcionen alhora. Els nens hi van quan volen. L'espai sensoriomotor i l'espai afectiu es barregen, mentre que és important que l'espai del distanciament es mantingui fora d'investiments simbòlics, és a dir, que el nen doni una significació real als objectes. Per això, una de les lleis de la sala és que el material d'aquest espai no pot sortir cap a la resta de la sala i a la inversa. A l'espai sensoriomotor, la presència de l'adult dona seguretat i llei. A través d'aquestes activitats, el nen accedeix a la noció del propi cos i de l'esquema corporal. És important la vivència del plaer sensoriomotriu, perquè així els nens accedeixen a la dimensió simbòlica i, com a conseqüència, a la comunicació.
Alguns nens tenen dificultats per a viure aquestes situacions. Aleshores, cal trobar medis per ajudar a viure aquestes estimulacions. El plaer sensoriomotriu consisteix en una descàrrega de tensions acompanyat d'una profunda emoció. A l'espai afectiu, a través de la disfressa el nen evoluciona cap a la dimensió simbòlica. El nen pot viure personatges relacionats amb la seva vida familiar o amb els herois de la televisió o dels contes. Això li permet d'anar-se distanciant de les seves projeccions afectives. L'animador, en aquest espai, tendeix a fer evolucionar les situacions a partir d'escoltar el desig del nen. Hi ha una primera fase en què el nen no organitza l'espai i simplement s'hi instal·la i acumula material al seu voltant. Aleshores, el psicomotricista intervé fent evolucionar la situació, crea un espai de seguretat. Els diferents significats que el nen atribueix al material sorgeixen a partir de la seva necessitat i, per tant, del seu desig. A mesura que van canviant les seves necessitats, canvien els investiments simbòlics dels objectes.